Bé, bon dia des del cau de les Raboses, cavallers. Mireu, estic avui com així un dia així núvol, estic agafant totes les fulles que han caigut, amb els coquers, les moreres, el que hi ha per terra, i estic netejant també les andrones, que se torna a ploure fort i tot això, i això, i recollint totes les fulles aquestes, tota la història. Jo per ell també, net, ell m'ha deixat això perquè ell hi ha més fang que brossa. Ell tinc el meu ajudant. Diu, bo, jo m'agarro mentre tu graves, però estic fent-ho jo, que paga l'home, diu, va, vaig ajudar-lo una miqueta. Ell arregussant, i en fi, ho arregussarem tot. Portaré així la vora i ja ho portaré allà al compost. I no sé, què vaig a fer en terra bona. Així l'alfals sí que està eixint. Mireu, ara estic jo la mà, així, ara que mireu bé, mireu, fixeu-vos-hi, com està eixint l'alfals. Li vaig fer una passaeta, després vaig sembrar a bolera que diem per així, a mà, però clar, el problema de fer-ho així a mà i no tens tanta pràctica, per ell també es veu, no sé si, ara, per ell més o menys serà. Al final és, encara que m'ha eixit relativament bé, m'ha eixit perquè es veu la taula més o menys uniforme, no? Però així i tot, m'ha eixit un poc, mireu si n'hi ha per agranars, no penses tu que això està ple a rodals, podríem dir, perquè, clar, al ser una llavoreta molt xicoteta, se'n fuig per entre els dits i el cau on vol. Mireu, per exemple, sí, veus? Fa un rodal, un altre rodal per ahir. Allà on tinc la marca per ahir, per a l'arbre igual, un altre rodalet per ahir, en fi, vull dir, ahir sí que es veu prou recte. Però, un altre sí, ahir sí que es veu clar el rodal. I clar, això és el que no convé, que estiga tan junteta l'això. L'alfals o qualsevol sembraura, en definitiva. I el que he fet ha sigut comprar un carret per a sembrar, que ja us l'ensenyaré, estic esperant-lo, i se suposa que va tirant la llavor, mira l'abuela, va tirant la llavor més o menys més uniforme. Penseu, ben que està, però mireu baix del cotxe, més uniforme, i que faci estalviar-se això que estem dient, que vagi caient per grapats. Després, jo què sé, hòstia, m'ha vingut al cap, ja que estic així, l'altra taula d'adob verd, el guaret, però em sembra d'això, per a que doni un poc d'aliment allà al fons, si recordeu, doncs això, igual. Així la jungla que tinc, recordeu, la jungla, i això, i veus un moment, ara va vèncer tot, les faves ahir fent-se grans i xules, i l'agret que comença ja a invadir el blat a tope, era, mireu-lo que xulo que està. L'any que ve igual ja el sembre com el plantejament d'ací, veieu? També es veu més o menys uniforme, però ahir, per exemple, que sí que ho apreciareu, ahir, sí que es veu, ahir també, el rogle, el rodal fet ahir. Però més o menys sí que prova de seguir, no sé si s'apreciarà, es veurà bé, prova de seguir més o menys el que era el sol que anava fent, però mireu allà, quina escampa. En fi, mira, està així d'axe i tot, tu. En fi, això, vale? Així es veu, clar, és que la taula aquesta està més neta, perquè no tenia tanta brossa, no, gens de brossa de estar ahí com l'altra, i es veu prou més clar. Però bé, bo, li dona almenys aliment a la taula, i cara l'any que ve ja veurem què fem. Però sí, he comprat una espècie de carret que sembra i ho faria tot molt més uniforme. I això seria un poc les tasques, entre cometes, de manteniment. És en un temps com aquest, veieu? Deixa-ho estar, home, per baix del cotxe, home, llevem el cotxe ara, ja està, això t'han de patir, bo. I en fi, això és el que hi ha.
Bueno, esta setmana serà curtet el vídeo, 4 o 5 minutets, bé està, no? Si no, també s'avorrireu massa de sentir-me a mi. I bueno, faltava simplement dedicar aquest vídeo, l'últim que tenia per als meus alumnes, em faltaven dos. A un li diuen Brian, que jo li dia Braham, no sé per què, com apareix el seu nom una H i mig, no sé, pensava en el senyor Braihard aquell, i li deia a principi de curs Brahams, i la mare que va. Resulta que li diuen Brian a l'home. Doncs això uno, i l'altre que se n'ha anat ara, què em va dir, a Sicília, sí, a Palerm, sí, a una competició de boxa, crec que va dir, de boxa que li diuen Axel, i això, i en fi, doncs, xiquillos, aquest vídeo us el dedico a vosaltres, els dos allà, el sector ultrasur, Canyero a tope, allà a l'última fila, i això, que acabeu de passar bon cap de setmana, i res, en fi, ànim i avant, adeu.